S'alenteix el silenci entre les branques tendres dels pollancres. Sento les notes d'aquesta música una tarda de juny. Les veus dels 12 instruments de corda, la melodia concertant, violins i violes sota la volta romànica dels arcbotants. Un concert de cambra de Mozart. I després, una suite empordanesa. Aquella cançó de bressol catalana. La Mare de Déu, quan era xiqueta. La dolça veu dels arquets i el silenci que queda quan cessa la música, diries que és el vol del vent o l'aigua del fluvià que canta. I sents l'espígol que perfuma l'aire sobre la claror groga dels camps.